La clau d'aquest projecte és que està pensat sí el que explicar, però també com explicar-ho. I està molt enfocat en les seves necessitats i com els hi podem fer arribar el missatge. El que fa Aigües de Barcelona és superimportant en el sentit que els hi obre la mirada. Moltes vegades són professions que queden mig amagades, tot i que són vitals, com el que és una etapa que et serveix un bé essencial, i el que fan és donar-los visibilitat i donar-los tot el valor que han de tenir. Nosaltres, com a tècnics i com a treballadors d'Aigües de Barcelona, necessitem tenir un feedback d'aquest jovent, no? També necessitem explicar què és el nostre dia a dia i que se sentin identificats i que tinguin més interès, no? Pel medi ambient i en aquest cas pel nostre recurs que és l'aigua. A vegades costa traslladar-ho, però s'intenta que ells tinguin aquesta iniciativa pròpia i que trobin el seu lloc. Perquè els joves són el futur i dels joves depèn que l'empresa continuï sent l'empresa que coneixem avui dia. Y al final es el relleu generacional que tenemos aquí. Mucha contaminación, hay que limpiar el mundo que está muy sucio y habrá mucha faena en los trabajos verdes. Jo també vaig ser un nano com ells i, bueno, com els he dit a ells, d'on venim no condiciona on anem. I és una bona oportunitat perquè ells tinguin un nou camí també a la seva vida.